Ametller Origen presenta l'Agroparc Penedès, que s'ubicarà a Gelida. El projecte de construcció de l'Agroparc Penedès mobilitzarà una inversió de 180 milions d'euros, una activitat productiva valorada en 433 milions d'euros i la creació de més de 3.100 llocs de treball entre directes, indirectes i induïts. A partir d'avui s'aixequen les restriccions d'aforament a la majoria de sectors i els horaris tornen a ser els habituals. El delegat de Govern de la Generalitat de Catalunya, al Penedès, visita el municipi de Gelida i es reuneix amb l'equip de govern. La campanya del civisme tanca la tercera de les accions previstes relacionada amb el bonus de les papereres i els contenidors. L'Ajuntament de Gelida organitza el curs Dones que ho podem fer tot, canvis i cerca de feina després dels 45. El proper 19 d'octubre, de 9 a 12 del migdia, vindrà a Gelida una unitat mòbil de l'equip de DNI. Obert el període de presentació de dissenys pel concurs del cartell de Santa Llúcia 2021. Divendres que ve es presenta el documental Bombers per Colòmbia. I acabarem amb l'arxiu, avui amb imatges de Santa Llúcia de l'any 1984. Aquests són els continguts que tenim preparats per al Gelida en Viu d'avui. Comencem! Aquesta setmana la companyia Ametller Origen presentava a Gelida el seu projecte agroalimentari Agroparc Penedès, un clúster agroalimentari sostenible i circular que la companyia vol impulsar amb l'objectiu de transformar el model productiu actual del sector agroindustrial i promoure la producció d'aliments d'una major qualitat nutritiva i organolèptica, situat entre els municipis de Gelida i Sant Llorenç d'Hortons. L'Agroparc Penedès, segons detallava el conseller delegat i cofundador d'Ametller Origen, Josep Ametller, vol ser un projecte que integra en un únic espai agricultura, ramaderia, agroindústria i energies renovables amb l'objectiu de fomentar la innovació, generar ocupació i prioritzar la sostenibilitat. L'Agroparc és un espai on integrem des de la circularitat l'agricultura extensiva, l'agricultura tecnificada, la transformació, la generació d'energia, unes granges, i tot que formi part d'una circularitat que ens faci poder produir aliments de manera més sostenible. De fet, això composarà un districte agroindustrial d'energia positiva i de CO2 negatiu. Energia positiva perquè generarem més energia de la que consumirem i CO2 negatiu perquè emetrem menys CO2 del que serem capaços de fixar en la terra, justament gràcies al nostre projecte agrícola que acompanyarà tot l'Agroparc. Amb aquest objectiu, l'empresa té previst que l'Agroparc Penedès aculli un centre de formació i recerca, l'Institut d'Agricultura Tecnificada i Agritec, amb convenis amb universitats locals i internacionals per formar els tècnics agrícoles del futur i impulsar la sostenibilitat en el sector agrari amb l'estalvi d'aigua, la disminució de la petjada de carboni, la protecció de la biodiversitat i l'increment de la producció agrícola amb fruita i verdura rica en micronutrients i amb més sabor. La sostenibilitat, la circularitat i la tecnologia són els tres eixos vertebradors que ha explicat Ametller com a base d'aquest projecte per convertir l'Agroparc Penedès en el primer districte agroindustrial d'energia positiva i CO2 negatiu. El 2016 vam fer la presentació del primer projecte, era la primera pedra d'una idea feta des de la il·lusió, també basat en això, en crear un espai que tot fos circular, que tot estigués integrat, però efectivament hi va haver algun problema d'encaix urbanístic pel fet que volíem integrar això, l'agricultura, la ramaderia i la indústria en un espai, no estàvem preparats per poder-ho fer. Per tant, això hi va haver aquesta complexitat que després d'aquests 3 o 4 anys hem pogut resoldre activant un polígon, el polígon de Can Juncosa, que està qualificat des de fa més de 15 anys, però està en desús, i per tant el que hem fet ha sigut allargar l'Agroparc del seu nucli principal, que estava en la part sud, tocant més cap a Sant Llorenç, l'hem allargat cap aquí baix per poder connectar, perquè l'Agroparc, perquè tingui sentit, ha de funcionar com una única cosa, ha d'estar tot integrat, la part agrícola amb la part agroindustrial. Per tant, el fet de poder tenir la sort de trobar aquest polígon que estava qualificat, però que encara no s'havia desenvolupat, ens ha permès desactivar aquesta part més complexa d'encaix urbanístic. L'Agroparc Penedès contempla un total de 258 hectàrees.
Segons explica la companyia, un dels principals eixos del projecte és respectar el medi ambient, potenciar la mobilitat sostenible, mitigar l'efecte de l'illa de calor, aprofitar les característiques del territori, maximitzar l'eficiència energètica i l'autosuficiència. El projecte de construcció de l'Agroparc Penedès mobilitzarà una inversió total de 180 milions d'euros, una activitat productiva valorada en 433 milions d'euros i la creació de més de 3.100 llocs de treball entre directes, indirectes i induïts. Home, aquest és un projecte d'una gran inversió. De fet, segurament serà la inversió privada més gran feta mai a l'Alt Penedès. Per tant, això evidentment activa el municipi de Gelida. Nosaltres també fem una aposta molt ferma i molt decidida pel municipi de Gelida. De fet, això ha de ser gairebé un matrimoni d'èxit, perquè volem que aquest espai sigui també, aquest nou espai, sigui part de la nostra imatge, sigui una manera de connectar amb la comunitat i, per tant, som els primers interessats en que la implantació sigui el més respectuosa des d'un punt de vista paisatgístic, ambiental, perquè serà l'espai, la imatge de la nostra marca. Per la seva banda, a la presentació de Gelida, l'Ajuntament ha mostrat l'acceptació del projecte i veu amb bons ulls el nou planejament que l'Ametller Origen fa de l'actual proposta d'Agroparc, especialment després que s'hagi treballat a canviar i millorar els aspectes que creaven controvèrsia i eren motiu de rebuig que tenia l'anterior proposta presentada l'any 2016. Un dels principals punts que s'ha modificat és l'adquisició per part de l'empresa del sòl industrial de Can Juncoses per la ubicació de tota la part de producció i logística, adequant-se al territori i al planejament, i destinar la resta a tasques agrícoles. Així ho explicava l'alcaldessa de Gelida, Lluïsa Llop. Doncs per Gelida és una grandíssima oportunitat que el grup Ametller Origen hagi decidit fer de Gelida casa seva, una empresa catalana, una empresa que fa anys creix de manera sostenible, i sostenible vol dir des d'un punt de vista econòmic, però també des d'un punt de vista de sostenibilitat mediambiental. Per Gelida és una gran oportunitat, com dic, perquè representa una oportunitat d'implantar una indústria, una agroindústria, una cosa que des de l'equip de govern havíem dit des del principi, que volíem empreses netes que generessin llocs de treball a Gelida, que generessin oportunitats, i això és imprescindible per nosaltres. Ametller Origen significa dinamització econòmica del nostre municipi, significa també llocs de treball, significa formació i significa, per tant, una grandíssima oportunitat de desenvolupament econòmic que des de l'equip de govern hem de garantir que arribi a tots els gelidencs i les gelidenques en forma tant de llocs de treball com d'oportunitats per millorar la vida de tots plegats. I tot seguit us mostrem el vídeo que Ametller Origen va fer servir per explicar aquest projecte durant la presentació. Imagina un lloc on tot és tan rodó com aquest bol de gaspatxo, aquesta pizza o aquest tomàquet. Un lloc on les coses són rodones, no pel plaer de ser-ho, sinó perquè s'han produït de manera circular. Un lloc on els processos, des que els productes creixen a la terra fins que arriben a casa teva, són 100% sostenibles i circulars. Benvinguts a l'Agroparc. El cercle s'inicia als nostres camps, on conviuen fruiters, vinyes, granges, hivernacles tecnificats i plaques fotovoltaiques. A través dels hivernacles controlem perfectament l'aigua, la llum, la temperatura i l'ambient dels cultius per aconseguir aliments diversos i de millor qualitat. I, a més, reduïm l'impacte en el medi ambient. L'Agroparc absorbirà més CO2 del que genera la seva pròpia activitat. Però anem pas a pas. A l'Agroparc reguem amb 3 tipus d'aigua: pluvial, subterrània i reutilitzada, que acumulem en unes basses que ens permeten ser autosuficients. La dosifiquem per microgoteig i controlem en tot moment la humitat, tant de la planta com del sòl. Gràcies a tot això, per cada quilo de tomàquet que produïm, estalviem 51 litres d'aigua. Els nostres fruiters creixen sense fertilitzants artificials, ja que s'alimenten del que genera la mateixa natura. Cobertes vegetals, micorrizes i altres microorganismes que ens ajuden a captar el nitrogen de l'atmosfera. Aprofitem els residus orgànics de les nostres granges, camps i indústria per produir energia renovable en forma de biogàs mitjançant tractament biològic. Separem el CO2 del biogàs i l'utilitzem per alimentar les plantes dels hivernacles. A més, els residus orgànics també els transformem en compost 100% natural. Amb les restes de poda i plantes, generem la biomassa que mitjançant calderes de vapor convertim en energia tant per a l'agroindústria com per als hivernacles.
Una energia natural que complementem amb les plaques fotovoltaiques repartides per tot l'agroparc i amb l'extracció geotèrmica a més de 80 metres sota terra. Això fa que els productes produïts a l'agroparc siguin 100% sostenibles i circulars. Una vegada els fruits han assolit el punt òptim de maduració, els collim i els assignem una matrícula digital que ens indicarà en quin lloc i moment han crescut. Aquí comença la traçabilitat que ens permet controlar el recorregut de tots els nostres productes, des de la llavor fins que arriben al client final. Les hortalisses es converteixen en els ingredients principals de receptes naturals i s'envasen en recipients 100% reciclables i circulars, que gràcies a la seva valorització es podran recollir a les botigues i tornar a reciclar. Gràcies a la digitalització, el machine learning i la intel·ligència artificial sobre tota la cadena de valor, produïm exactament allò que sabem que vendrem. Això ens permet produir sense conservants i sense malbaratament. El producte acabat es transporta a les botigues en camions impulsats per biocombustible provinent de les restes orgàniques del mateix agroparc. Sí, ho has sentit bé? L'energia per moure els camions també es genera a l'agroparc. Transformem el biogàs que prové dels residus orgànics en biometà o hidrogen, amb els quals farem funcionar la nostra flota de vehicles. Amb 8.000 tones a l'any de residus orgànics, generem 1,6 milions de metres cúbics de biogàs a l'any, que es poden convertir en 175.000 quilograms a l'any d'hidrogen, que ens permeten fer 50.000 quilòmetres al dia en turismes o 6.000 quilòmetres al dia en vehicles pesats. Amb la utilització de vehicles d'hidrogen, evitem l'emissió de 1.400 tones de CO2 a l'any. Això són 78 voltes al món en avió. Els vehicles aniran a les botigues i tornaran amb un munt d'envasos recuperats gràcies a la recollida selectiva, que passaran per un procés de triatge i neteja i que triturarem al nostre molí per donar-los una nova vida. Però això no és tot. A la biofactoria també purifiquem l'aigua residual de la indústria a la nostra depuradora i l'emmagatzemem en grans basses per aprofitar-la al 100%. Entre els 400.000 metres cúbics d'aigua subterrània, els 110.000 metres cúbics d'aigua reutilitzada i els 132.000 metres cúbics d'aigua pluvial, podem fer front a la demanda de reg dels cultius de tot un any. A més, totes les edificacions de l'agroparc són Nearly Zero Energy Buildings i 100% balanç energètic positiu. L'agroparc tindrà una demanda energètica de 15 megawatts i generarà una potència de 13 megawatts a través de les plaques fotovoltaiques, 10,2 megawatts per biomassa i 1,6 milions de metres cúbics de biogàs. Per tant, serem capaços de produir de manera sostenible l'energia necessària per a totes les demandes directes de l'agroparc. Generar energia per cobrir les necessitats de mobilitat de tots els nostres vehicles i ens sobrarà energia per abocar-la a la xarxa. Tot això ens convertirà en el primer districte agroindustrial d'energia positiva i CO2 negatiu. Però tot aquest recorregut per aconseguir una alimentació 100% circular no el podem fer nosaltres sols. Per això obrirem l'agroparc a la comunitat, per tal que puguin comprovar per ells mateixos que és possible produir aliments 100% sostenibles. Els visitants podran collir les fruites i les verdures directament de les plantacions. D'altra banda, hi haurà un centre de formació i recerca amb conveni amb universitats locals i internacionals per formar els tècnics agrícoles del futur i convertir l'agroparc en el punt de trobada de l'agricultura sostenible del sud d'Europa. Un projecte que demostra que la transició cap a un món més saludable i sostenible és possible. I que tant de bo sigui el primer de molts a la resta del món. A partir d'avui s'aixequen algunes de les restriccions per combatre el coronavirus. Per exemple, a restauració l'aforament passa a ser ja del 100% i s'elimina la limitació de persones per taula i la distància mínima. En cultura i equipaments cívics també l'aforament és al 100% i en esdeveniments musicals en interiors a peu dret del 70%. A oci nocturn, l'aforament del 70%,
a les universitats torna al 100% i pel que fa al comerç també l'aforament és al 100%, igual que fires, parcs d'atraccions i activitats lúdiques en espais tancats i activitats relacionades amb el joc. En canvi, en els esports, els equipaments a l'aire lliure, l'aforament és al 100% i a l'interior del 80%. Gelida rep la visita institucional del delegat de govern al Penedès, David Alquézar. Gelida va rebre aquesta setmana la visita institucional de la delegació territorial del govern de la Generalitat al Penedès. L'equip de govern de l'Ajuntament de Gelida es va reunir amb el delegat David Alquézar, acompanyat del cap de l'oficina, Pol Pagès. Durant aquesta reunió es van tractar els temes relacionats amb les problemàtiques del municipi i del suport que ha de rebre de la Generalitat de Catalunya. La trobada amb el delegat de govern del Penedès s'emmarca en una ronda de visites que està duent a terme als ajuntaments de la vegueria Penedès per posar-se a disposició del món municipal i actuar com a corretja de transmissió de les necessitats del territori cap al govern i també per fer arribar al territori els projectes del govern de la Generalitat. Continua en marxa la campanya del civisme, amb els objectius de fer evidents les conseqüències de conductes incíviques, interpel·lar els veïns sobre el seu comportament individual, informar sobre les sancions vinculades a conductes incíviques i informar també sobre els possibles incentius i guanys. Fins ara s'han fet ja 3 accions. La primera relacionada amb la mobilitat responsable, la segona per respectar el silenci i aquesta última que ha sigut la de bon ús de papereres i contenidors. Durant aquesta última campanya s'ha fet èmfasi en conceptes com que les escombraries van als contenidors i no les papereres, que les restes de poda te les passen a recollir per casa i que si tens mobles per llançar has de consultar el dia de recollida. A més del vídeo de la campanya, també s'ha publicat una entrevista que podeu consultar a la pàgina web amb l'arborista Juan Crespo. A partir d'aquest dilluns 18 d'octubre i durant 3 dies, l'Ajuntament de Gelida organitza un curs, Dones que ho podem tot, canvis i cerca de feina després dels 45. Aquest és un curs que es farà al Centre Cívic de l'Escorxador des de 2:15 fins a 2:45 del migdia i té com a objectiu motivar, sensibilitzar i donar eines per afrontar els canvis que suposa cercar i iniciar una nova feina per dones de més de 45 anys. Podeu fer les inscripcions a la pàgina web gelida.cat. El proper dimarts 19 d'octubre, de 9 del matí a 12 del migdia, vindrà a Gelida una unitat de l'equip del DNI mòbil de la Policia Nacional per tal de tramitar l'expedició o renovació del DNI preferentment per als majors de 65 anys i persones amb mobilitat reduïda. És necessari concretar hora per mitjà de l'Oficina d'Atenció Ciutadà de l'Ajuntament de Gelida trucant al 93 779 0058 en horari d'oficina, de dilluns a divendres de 8 a 2 del migdia, dijous a la tarda de 5 a 7, on també s'informarà de tota la documentació necessària. El DNI s'haurà de recollir el proper dijous 22 d'octubre. Convocat un nou concurs per al disseny del cartell de Santa Llúcia 2021. Obert el termini de presentació de les propostes que han de ser lliurades abans del dilluns 12 de novembre del 2021 a l'Ajuntament de Gelida. Encara que de moment no sabem quin format de festa podrem fer, l'Ajuntament vol mantenir l'esperit de la Diada de Santa Llúcia. Per això inicia el concurs del disseny del cartell del 2021. Podrà participar en el concurs qualsevol artista, dissenyador o persona que hi estigui interessada. Temàticament, les propostes s'hauran d'inspirar en la celebració de la Diada de Santa Llúcia a Gelida. Trobareu les bases del concurs a la pàgina web de l'Ajuntament de Gelida, www.gelida.cat. El proper divendres 22 d'octubre a les 7 de la tarda, a la sala d'actes del Centre Cultural, es presenta el documental Bombers per Colòmbia, un documental rodat l'any 2019 i que mostra la tasca de cooperació que fa l'entitat en diversos cossos de bombers voluntaris de Colòmbia. El projecte, liderat per bombers del Parc de Gelida i membres de Bombers d'Andorra, fa més de 10 anys que dota de material i formació a diferents parcs de bombers d'arreu del territori colombià, fet que ha generat un gran impacte en les diverses comunitats que s'han pogut beneficiar.
repassem les activitats d'aquest cap de setmana. Dissabte, 16 d'octubre, a les 7 de la tarda, al Saló d'Espectacles del Casal, concert de Pop Soul amb Helka. Organitza la Unió del Casal Gelidenc. El diumenge, 17 d'octubre, a 2:45 del matí, 7ª cursa i caminada solidària a Marrameu. Hi haurà 2 recorreguts, un de 8,5 km i l'altre de 19 km. La caminada sortirà a 2:45 del matí i la cursa a les 9. L'entrega de premis serà a les 11 del matí i la sortida es farà des de l'Avinguda Europa, al costat del camp de futbol de Gelida. Aquesta és una activitat que organitza Geligats i podeu trobar la informació a cursamarrameu.blogspot.com. També el diumenge 17 d'octubre, a 2:15 de la tarda, dins el cicle Gaudí, projecció de la pel·lícula Les dues nits d'ahir. El preu de l'entrada és de 4,5 €, 3 € amb el carnet jove i també amb la Federació d'Ateneus i un 2x1 amb el Club La Vanguardia. La projecció es farà al Centre Cultural. I a les 7 de la tarda del diumenge, interpretació de l'obra Diner molt negre, a càrrec del grup TDC de Barcelona. L'acte es farà al Saló d'Espectacles del Casal i la taquilla és inversa. I el proper dijous, 21 d'octubre, a les 6 de la tarda, a la plaça de l'Escorxador de Gelida, es farà la presentació del programa Voluntariat per la Llengua. Es basa en la creació de parelles lingüístiques formades per un voluntari o una voluntària que parla català fluidament i un aprenent o una aprenenta que en té coneixements bàsics i vol adquirir fluïdesa. I repassem ara l'agenda esportiva i comencem pel futbol. Dissabte, 16 d'octubre, a les 9 del matí al camp de futbol, Benjamí masculí, Gelida, Escola Sant Ramon. El mateix dissabte, a 2:15 del matí, infantil masculí, Gelida, Sant Cugat Sesgarrigues. El mateix dissabte, a 2:15 del migdia, Gelida, Martinenca. I el diumenge, 17 d'octubre, a 2:15 del matí, al camp de futbol, a la Vive masculí, Gelida, Sant Sadurní. A les 6 de la tarda del diumenge, Amateur B, Gelida, Esparreguera. Pel que fa al futbol sala, dissabte 16 d'octubre a les 4 de la tarda al pavelló poliesportiu, juvenil masculí, Gelida Industrial, Òdena. I el dissabte a 3:15 de la tarda al pavelló sènior masculí, Gelida Gavà. I pel que fa al voleibol, el dissabte 16 d'octubre a les 2 del migdia al pavelló poliesportiu, sènior masculí, Gelida, Els Monjos. El mateix dissabte a 2:15 del vespre, sènior femení, Gelida, Virolai. Pel que fa al bàsquet, diumenge 17 d'octubre a les 9 al pavelló poliesportiu, Sots 21, Gelida, Barberà. A les 11 del matí, partit de tercera, Gelida, Castelldefels. I a 3:15 del migdia, sènior B, Gelida, Cervelló. Hola, bona tarda. Voldria parlar-vos una miqueta del Pla Educatiu d'Entorn amb el tema de l'Escola Municipal de Música. Nosaltres fem un servei a la comunitat des de l'Escola Municipal de Música, que és anar, ja fa alguns anys que ja va funcionant, enviar professors de l'Escola Municipal de Música a les llars municipals. Tots els nens i nenes de 0 a 3 anys poden gaudir una vegada a la setmana d'aquest servei que donem gratuïtament a les llars municipals de 0 a 3 anys. Després, no fa massa, si no recordo malament, va ser l'any passat que vam incorporar a l'Institut, a l'IES, que també vam fer una aula oberta també amb diferents nens i també amb alumnes d'un curs de l'ESO perquè poguessin gaudir dels nostres professors de l'Escola de Música. Tot això, aquest any ho volem ampliar també que arribi també a primària a les dues escoles. Això és un gran esforç que està fent l'Escola Municipal de Música i vull posar en valor aquest servei que estem donant a la comunitat i que les famílies ens ho valorin. O sigui, agrair a la tasca que està fent direcció i els professors de l'Escola Municipal de Música. Bé, davant d'aquestes bones notícies que properament s'aixecaran ja les restriccions
sobretot en allò que fa referència als aforaments, als equipaments esportius i culturals. Voldríem en aquest sentit anomenar i donar suport als clubs esportius i a les entitats culturals que durant aquesta pandèmia i les restriccions que han existit han hagut de desenvolupar la seva competició, la seva activitat, sense l'escalf del públic, de les persones que sempre estan al seu costat, i per tant el que voldríem és donar-li ànims, felicitar-los per tot aquest temps i de ben segur que ara amb la gent a l'entorn podran assolir molt bons o millors encara resultats. I en aquest sentit tenir o felicitar de manera especial a la Unió de Casals Gelidenc, perquè està desenvolupant setmana rere setmana, ja sigui a través de la música, del teatre, està omplint l'agenda cultural de Gelida setmana rere setmana, i penso que això és important pels gelidencs i gelidenques, i en aquest sentit cal agrair l'esforç i el treball d'aquesta entitat. Aquesta setmana hem assistit a Gelida a la presentació per part del grup ametller del projecte que han presentat a l'Ajuntament, un projecte certament engrescador i que vol fer de Gelida la seva seu per a tota l'empresa, a tot Ametller Origen, un projecte que, segons ells mateixos expliquen, suposa una inversió de 180 milions d'euros, generarà entre directes i indirectes, segons xifres de l'empresa, 3.000 llocs de treball. Aquest grup té una facturació de més de 300 milions d'euros a l'any i, per tant, és un projecte enorme i un projecte que des de l'equip de govern veiem molt interessant per Gelida. Principal diferència entre aquest projecte i el que vam presentar ja fa molts anys? Doncs bàsicament que en el seu moment volien posar la zona industrial a dins dels terrenys agrícoles, cosa que evidentment era absolutament impossible. A hores d'ara el que fan és plantejar aquesta zona industrial d'una forma més que intenti quedar integrada en el paisatge dins de la zona industrial de Can Juncosa, que malauradament fa molts anys que està qualificada. Des de l'Ajuntament, quina és la feina ara? Doncs és agafar aquest projecte que ens ha portat Ametller Origen i fer que s'adapti a Gelida, fer que s'adapti en el terreny, que compleixi totes les normatives, que garantim, com així ha de ser, que tots els camins públics que tenim allà evidentment han de continuar sent camins públics i passejables. I com aquest exemple, tot plegat, hem d'adaptar un gran projecte al nostre territori. Per tant, ara s'obre una tramitació administrativa enorme on s'hauran d'anar seguint totes les passes, evidentment amb la informació i la participació que cal amb tots aquests procediments, un procediment en què també la Generalitat ha d'acabar donant els permisos necessaris un cop el projecte s'adeqüi a la normativa, i per tant des de l'equip de govern, des d'Esquerra Republicana, estem absolutament entusiasmats amb aquest projecte, creiem que és una grandíssima oportunitat per Gelida i ara cal que entre tots plegats ens el fem nostre, el portem a Gelida i l'adaptem al nostre territori. I avui a l'Arxiu de Gelida en Viu anem fins al 13 de desembre de 1984, Santa Llúcia. No volíeu veure el nivell? Estava tan bé, em sembla, Puig? Oi? Miro, ara es veu bé. Ja has de poder quedar una mica colada darrere, oi? Sí. Vine. Prou! No hi faràs repetir l'escena, oi? Ja està? Mira. Estàs fent? Què t'he vist tu ara, jo? Ja com manejo pa aquest ball. Vas tirant això? Ah, sí? Antes de deixar cagar, no tinc més. On t'ha de venir representant tant. No tenec, que m'ha de fer més això, Aquest diu que va. Quins la cassola. Què, podem marxar? Vinga, ja està? Vinga. Molt bé, passa. Joan, te l'agafes. Això ja ho saben el que... No, allà hi ha l'u. Aquest és l'u. Està aquí marcat.
Bueno, això fa la caldera 4. La caldera 4. Començant per la grossa sempre. Allà està la Aquí, grossa. aquesta la grossa. Allà la grossa. Val, ja està. Hi ha l'1 i l'2, 3. Hi ha l'1, l'2 i el 3. I aquí tens el 4, el 5, el 6 i el 7. Aquesta és la Joan. En el seu cas, jo introdueixo i llavors tu comences a preguntar, Li preguntaré quins Mari, ingredients hi posa. Què passa? Si ja ho vaig explicar a la ràdio, què posava? Perquè a la nevera, perquè la d'allà dins no... cada any per Sant Joan ens fa una visita. Destapa secrets, escapa misteris, fa anar al revés els somnis etèrics. En aquests moments s'està remenant l'escudella i esperem que dintre de breus moments doncs, ja comenci el repartiment, ja estan totes les dones que reparteixen amb els seus davantalets blancs i la gent ja esperant a la cua, molt impacients. Això mateix, estem esperant doncs, que d'un moment a l'altre el repartiment de l'escudella es faci efectiu, la gent ja omple de gom a gom la plaça. Com hem dit abans, el sol ha sortit i s'ha afegit a tota aquesta festa i tota aquesta il·lusió doncs, de la canalla que està voltant per aquí, que està corrent i que està a punt de tastar aquesta botifarra que està a punt per ser menjada. I fins aquí el Gelida en viu d'avui divendres 15 d'octubre del 2021. Nosaltres tornem la setmana que ve. Adéu-siau.